parlarem del tema del cotxe. Exacte. I de la recarga, i el cotxe elèctric, etc. Aquí, com que ja portem una estona parlant tota la taula, m'agradaria també una mica d'interacció amb vosaltres. I la primera pregunta que us faria és, de qui costa un vehicle elèctric? 3. Vale, anem a la mitja més o menys del mercat. No, no hi ha cap problema. I ara us faré al revés. La idea que us portava més avui era explicar-vos una mica la conscienciació del vehicle elèctric. Vale? No, l'únic transport que és zero emissions i que és més eficient, més net i tot és el caminar. És l'únic, que no produeix energia ni en el moment de la fabricació, no consumeix energia ni en el moment de la fabricació, doncs ni en el moment del pare i la mare, però poc més, no? No produeix, o sigui, no consumeix energia, no emet gasos, diguem, d'efecte hivernacle, per tant, aquest seria el més eficient. Dit això, passaríem a la bicicleta, etc. Però bàsicament ara anem a fer un altre joc, que és d'aquí quants fan més de 200 km al dia? Més de? 200 km al dia. Bueno, al dia. 1, 2, 3, vale, per esportistes possiblement. Ara vaig a baixar més ja. 100, més de 100 km al dia. Vale, podeu sumar, els que esteu a baix voleu poder mantenir la aixecada. Ara anem a 50 km al dia. Ja hi ha un tant per cent. I ara anem a 30 km al dia. Quanta gent fa 30 km al dia? Però els que esteu a la mà, podeu mantenir la aixecada, si voleu. Si anéssim baixant així, veuríem que al final entraríem que els que fem entre 30 i 60 km al dia seríem la majoria dels que estem aquí. Per tant, les bateries dels vehicles elèctrics, avui que ens parlen molt de la por, de l'autonomia, la distància que sé, la majoria amb el dia a dia ho podríem cobrir. Aquesta és la gran realitat. Però aquesta és la realitat, diguem, des de la nostra necessitat de transport. Però ara venen altres realitats, no? Que és a dir, com va un vehicle elèctric? Un vehicle elèctric, el cost més important és la bateria, que és el que és intensivament d'un ús energètic molt gran. O sigui, és molt intensiu crear una bateria. A més, també possiblement de les conseqüències que hi hagi detrás de la contaminació que pot haver-hi, no? Però bàsicament és això. Clar, estem parlant de vehicles que en general podem estar parlant de 10.000 euros cap a dalt, subvencionat, encara que l'Ajuntament ens ajudi, però si anem a parlar de vehicles com una marca o dues, si ens anem a quedar la bateria, estem parlant de vehicles de 30.000 a 40.000 euros. El retorn d'aquests vehicles en el curt termini és una mica difícil. És una mica difícil, perquè a més de la por de la distància, que la podríem resoldre, llogant un vehicle de combustió interna als caps de setmana si vull fer distàncies de 300, 400 o 500 km, ho podríem resoldre. Bé, també el tema aquest del retorn de la inversió, no? Dir, ostres, és que són 7, 8, 10 anys. Però a més, després ara direm i farem l'altre joc. D'aquí hi podeu anar mantenint la mà aixecada. Quants viuen en cases aïllades, adosades o unifamiliars? Ara, no baixeu la mà. Ara fico, d'aquí quants viuen en comunitats de veïns que tinguin pàrquings propietaris de la comunitat. Perfecte. Aquí és el que podem començar la revolució del vehicle elèctric. Per instal·lar un punt de càrrega a la llar tenim 4 formes de fer-ho. La primera seria poder connectar el nostre carregador del cotxe al nostre comptador o al nostre quadre de proteccions de la llar. Clar, els que estem en una comunitat de veïns, si vivim als 7 pis, no podem baixar un cable fins a baix, per tant hem d'anar a buscar el comptador. Aquesta seria la forma, més ràpida de poder fer-ho, i de fet aquí podem fer-ho tots, per tant ja hem lligat, viure en una comunitat de veïns o en una casa unifamiliar, més distàncies curtes. Per tant el vehicle elèctric no és la que fa por. Després també, si estem en una comunitat de veïns, aquí és l'únic lloc on podem estar una mica tenint el lleus. Hi ha dues formes de fer-ho, o demanar un subministrament nou o fer-ho a través de la comunitat de veïns. Si demanem un subministrament nou, aquí sí que la llei ens obliga a que el disseny de l'escomesa sigui fins a un 15% de les places que hi hagi dins del pàrquing de la comunitat de veïns. Això no és que sigui una gran inversió, perquè al final el cost de la inversió del punt ve més des del punt de vista de les hores d'home i sobretot aquells que tingueu pàrquings amb una o dues plantes fora del forjat. Això són hores. Sembla que no, però aquí hi ha un home pobre picant, o sigui... Taladro elèctric i ja està. Sí, però porta el taladro, paga el taladro... Són aquestes coses. Ja no s'ho pica avui dia. No, ja poc.
Bàsicament aquí el que volia ficar era la consciència de anem pensant a poc que els carregadors aniran apareixent dins les llars, que no és fàcil poder demanar-lo. En el curt termini també, si demanem a la comunitat de veïns, la llei ens empara. La forma que ho hem de fer és comunicar-nos al president i escolti, vull instal·lar un punt de recàrrega del vehicle i durant els següents 30 dies ens han de presentar una memòria. Una memòria no significa ja és una memòria tècnica feta per mi, és una memòria per a un neòfit d'aquest entorn, que és d'entendre quin és l'impacte que tindrà la comunitat. Si la comunitat en els següents 30 dies no ens contesta res, tenim autorització per tirar endavant. Si ens diu que sí, la comunitat ha de presentar als següents 60 dies una memòria tècnica en la qual desenvoluparà el projecte i instal·lar-la. I si no fa ni la memòria ni el projecte en els següents 60 dies, com a propietari o com que he demanat el dret, tinc dret a muntar el meu punt de càrrega. Per tant, també estem emparats davant la llei de treballar amb això. O sigui, és un tema de conscienciació per part nostra, de l'ús que fem del vehicle i el que podem instal·lar. I ja per últim, ja lligant una mica amb tot el tema de transició i tot això, insistia abans en el tema de les bateries dels vehicles que seran bateries amb rodes. De fet, comentàvem amb el company, amb el Xavier fa poc, és que hi ha aparegut carregadors a les parets que permeten fer el que és l'intercanvi d'energia entre el cotxe per emmagatzemar o com el cotxe per a consumir. Això també anirà variant molt en el llarg termini. Per això que tindrem una transició energètica o una revolució que encara no hem viscut, que ens costa molt assimilar-la i que possiblement en la factura de llum en els propers anys veurem conceptes que no són a dia d'avui dins de la nostra ment. I ja per finalitzar el vehicle elèctric, el que m'agradaria insistir és que com que és una novetat en el mercat s'està introduint. Com que s'ha introduït l'escat i a poc hem d'anar educant. Els punts de càrrega, per exemple aquí a Sabadell, que és un veí, n'hi ha dos davant del Corte Inglés, no està, no, regidor, ja? No. Vale, fa no sé quants mesos que no funcionen. I a més només van amb la targeta de Sabadell. A més de la interoperabilitat de les plataformes que ja no us volgut dir parlar, només volia conscienciar primer que podem tenir vehicle elèctric i no ho fem perquè tenim pors en el cap que ens infunden des de molts parts. Penseu que hi ha empreses del sector de l'automoció que han invertit milions i milions per desenvolupar motors dièsel. Si vosaltres feu una reinversió, permetríeu que aquesta empresa desapareixés de l'encarregar. Per tant, aquí el que hem de fer és generar nosaltres la demanda i intentar ajudar en aquesta petició de la demanda. I ja per últim, que m'ha recordat el Conal Xavier, la interoperabilitat entre carregadors. A dia d'avui, un dels problemes que tenim és que si jo vull anar amb un cotxe amb vehicle elèctric a un altre punt, he de portar la targeta de l'ICAEN per poder identificar-me, o he d'anar i fer-me abonat de la plataforma d'aquell punt elèctric que l'estigui gestionant, i això complica molt saber què fer. I sobretot el tema que la revolució vindrà d'aquelles zones que tinguin cases aïllades o desvats o comunitats de veïns que vagin generant aquesta demanda. I a poc la gent que tindrà cotxe i que aparta al carrer anirà carregant aquells, com ha parlat abans del president de l'Ajuntament, les fotolineres o les electrolineres que se'n diuen, que seran aquelles càrregues ràpides. Aquí a poc evidentment va canviant el model. Però bueno, bàsicament el que us volia fer això, la consciència era un petit xoc perquè portem molta estona parlant aquí tots i qualsevol dubte o pregunta que volem que responguem, doncs encantat. Afegint al que acabes de dir, ara hi ha dos noves maneres de carregar el cotxe. Jo soc usuari del cotxe elèctric fa 3 anys i porto 120 quilòmetres. Vull dir que, a més, faig molts quilòmetres, no soc un usuari típic perquè el meu cotxe és de poca autonomia, perquè és de fa temps, ara tenen bastanta més autonomia, però Repsol ja té uns punts de pagament a les seves benzineres que es diuen IBIL i que et fan pagar, i això és com acabarem en aquestes electrolineres, pagant per l'electricitat que consumim en aquests llocs. És veritat també que ara ja l'entitat metropolitana de Barcelona ja té uns punts de càrrega que es superen amb una aplicació del mòbil i per tant t'estalvies haver de fer una targeta i tal. Vull dir que a poc sí que funciona. Perdona, com funciona en el cas que tenim els aparquem el cotxe en pàrquings públics o en pàrquings d'un propietari però que uns quants? Com s'ha de gestionar això? Com s'ha de demanar un punt de càrrega? Sí, a veure, depèn de la propietat del pàrquing. Si un pàrquing privat, si és un pàrquing privat comunitari,
val? Jo repeteixo, és el... Tu pots anar al president de la comunitat i dir, escolta, vull encarregar vull muntar un punt de càrrega. I has de presentar la memòria tècnica com muntaràs el punt de càrrega. Això l'instal·lador t'ho farà en un moment. Vale? Farà una memòria ràpida, dirà que els cables passen per aquí, tu baixaré per aquí, connectaré aquí i allà, et farà el butlletí i dirà, això és el que hauries de presentar al president de la comunitat. Llavors, Però no és cap comunitat, és un pàrquing públic. un senyor que té un aparcament que hi aparquem 20 cotxes. Llavors és demanar-li al senyor. Si no vol, I si no vol, doncs llavors aquí sí que és difícil. És buscar un altre pàrquing, sí, però no és la cosa. Sí. I els vehicles híbrids? No els recomaneu? Bueno, els vehicles híbrids, és que hauria de fer... És un... A veure, com ho explico? Els vehicles híbrids tenen doble mecànica, val? Per tant, com que tenen doble mecànica, tenen possibilitat de fallida més alta que qualsevol vehicle que només tingui una mecànica, perquè són dos. Per tant, el manteniment també es duplica. Tenen més pes perquè porten doble motor, etc. A més, si sabeu també amb el WLTP, que és aquest nou protocol per validar l'autonomia d'un vehicle, també l'han reduït molt perquè els vehicles híbrids el que fan és que comencen a consumir energia a partir dels 30 km, bueno, benzina. Clar, tu quan circules en baixes velocitats és a l'arrencar i al frenar. A partir d'allí tot és en benzina. Per tant, els consums, si són urbans, te poden ajudar bastant a la contenció, però tant aviat surts a l'autopista o a la carretera, el consum es dispara, perquè a part són motors petits. Però bàsicament aquí és un tema de decidir, fer números, veure els consums reals i a partir d'aquí és triar el vehicle. Tots els vehicles contaminen, inclús, ja ho he dit, l'elèctric, al moment de la fabricació. Tots. Ara, és intentar ser més conscient de que podem deixar un millor món als nostres fills intentant reduir la petjada el més aviat possible. Tinc entès que els que són híbrids només funcionen en canvis automàtics. Sí. No, però no n'hi ha en canvi manual. Però això és igual, perquè el canvi manual hi ha leves que fan l'embrague automàtic i no cal pitjar l'embrague, és la diferència, però també tenen marxes, vull dir, no hi ha problema. És un tema de mecànica, bàsicament. Els híbrids el que fan és que la mecànica fiquen la caixa automàtica, el que fet és una CVT que varia com una corretja i llavors entre els dos motors fan aquella transmissió. Però bueno, no soc el mecànic especialista. No.